Vols guanyar una entrada gratis per a un esdeveniment? Sí? Mira, és un esdeveniment de 6 experts en vendes que t'ensenyen a com vendre millor. Per guanyar l'entrada has de fer alguna cosa. I com a l'esdeveniment tracta sobre venda, has d'aconseguir trucar a algú i convèncer de que vingui amb tu a l'esdeveniment i que compri l'entrada. Ho intentem? Sí. L'esdeveniment és el 9 de maig i és sobre vendes. Per exemple, si tens un producte o un servei, fas publicitat a xarxes socials però no acabes de vendre, no acabes d'entendre com tancar la venda, hi ha un ponent que parla d'intel·ligència artificial i tracta sobre com gestionar els leads amb intel·ligència artificial. I a qui truques? Ah, tira de contactes, Au, una pregunta, tu voldries guanyar una entrada per anar a un esdeveniment i em voldries acompanyar? Vale. Sí? Sí. Ostres, però que fàcil, no? Fàcil, sí. Et té convençudíssima. Però si no saps ni de què és l'esdeveniment, És sobre ventes. t'estima, Sí. Pagant l'entrada també vindries? Potser, no sé. Ah, molt bé. Gràcies. A l'Àlex ha guanyat una entrada i anireu els dos junts. És que aquí l'Àlex ha sabut escollir el seu client potencial, que sabia que li diria que sí. Gràcies. Adéu. 9 de maig. Sí, el 9 de maig. Perfecte.